doncs, aquestes dues màquines i les bèsties a una oratòria especial i un coneixement dels neurotals realment es fa difícil. Es fa difícil més per mi, perquè porto pràcticament més d'un any doncs, d'accessar els càrrecs institucionals, un any pràcticament de participat de les assemblees, i per tant, diguem que estic una mica rovellat, no? Abans que aquella, no sé què et prepares, perquè has d'estar molt rovellat, però és que sí. Tot i així, intentaré doncs, explicar una mica doncs, aquesta vessant que he deixat durant el dia a dia, la rutina de la lluita institucional, les assemblees, aquest matxac no? que es foten els regidors i regidores, que crec que és d'agrair, no? Les persones que hem estat doncs, patint-ho, a vegades, doncs, quan ens miràvem a la cara, veiem doncs, a vegades patiment, a vegades alegria, però m'agradaria, doncs, si es fa, que donéssim un aplaudiment a les persones regidors i regidores de l'Ajuntament de Cali. Bé, per dir-te això, com bé deia, doncs intentaré explicar la vessant que personalment fa poc cada dia. Recordo, com he dit abans, que he deixat aquesta lluita institucional, aquesta participació en les assemblees i la lluita que compartim doncs, la faig personalment en el meu temps d'oci i en el meu centre. A partir d'aquí, doncs, durant aquests dies, anava a anar per tant. No sé què dir, perquè hi ha aquí i no sé què dir, perquè realment, com la majoria de vosaltres, obro la tele i la tanco, perquè va fàstic, doncs no em digues que veiem. Cert o no cert? Perquè ja heu dit que sí, perquè és la realitat. Abans de parlar amb la Gabriela i l'altra gent, doncs estic tan avorrit que inclús començo a llegir diaris esportius, perquè això ho veiem. A partir d'aquí, us vull explicar dos exemples d'aquesta oportunitat que se'ns dona, i de persones que doncs, des del carrer en defensem els valors lligats no només a la democràcia, sinó a la dignitat de les persones, a la república. Un es va donar concretament al lloc de treball, no sé si ha vingut a un nou company, no? I es va donar entre un grup de jardiners, el servei de neteja, xistes, també no eren xistes, i és que hi havia una persona militant del PP, que tot el dia anava anant sense anar, que si el 155, que si el està bé. Molts de vosaltres doncs, estàvem callats i no veiem res. Fins al dia tot una persona, el Rafa, el servei de neteja, un extremeny, li va fer callar la boca. Amb aquesta persona del PP, que va anar més bé. Aquell dia, la dignitat que va treure aquell home, a mi em va donar tiros, no només per treballar com una màquina tot el dia, sinó perquè vaig veure el futur. I vaig veure el resultat de moltes hores de picar pedra de moltes de les persones que abans feia referència al Franja, que fa anys i anys que piquen pedra, conscienciant a la gent. I aquesta és la lluita que han de seguir mantenint aquests dies. Moltes de les persones que heu de poderar, doncs, has d'arribar a un correu, on picava un petit enllaç, i el 22, 23, 24, seguida, doncs amb la dignitat del Rafa, aquesta persona extremenya va fer callar la boca amb arguments. No m'agrada les raons, no m'agrada les raons entre les centres desgràcies, però amb arguments, amb fets, va fer callar aquesta boca. I totes les persones que estaven aquí, totes les persones que estaven aquí, se'n van donar compte de que una persona, per molt que sigui extremenya, per molt que sigui catalana, és la seva condició, el seu dia a dia, la seva relació que fa el que mantingui uns drets i uns principis bàsics que siguin exemples no només de dignitat de la classe treballadora, sinó de dignitat d'establir un marc comú per defensar una sèrie de valors que s'han de fer lliures. I això passa per fer boques. I és una mica un missatge una mica doncs, radical. Aquest missatge es dona i l'han de reproduir i l'han de extendre en molts altres àmbits de la nostra vida. Parlava de llocs de treball, parlava a vegades de la família, parlava de moments en què gaudim el nostre temps d'oci, el consum, anem a comprar o anem a una altra. Un altre exemple que
també l'ha explicat, és que en una cafeteria un dia una persona, la propietària referia a manifestants independentistes com a gossos, propietària d'un bar. I en aquests moments, ser per la imatge pública que he tingut, quan vaig anar a pagar les meves consumicions, una persona va mirar i li va dir, escolta, i li va dir la cambrera, cóbrate bien este cortado, porque vas a ser el último, vas a ser el último, vas a ser así, a gente de moda. Aquests són exemples de gent que no m'invita, però són els exemples que han de seguir treballant dia a dia, perquè és això el que ens farà combat tot aquest feixisme, basat en mentides i ignorants, que realment està fent tant. Perquè sí, companys i companyes, no ens han de deixar tranquil·litzar, no ens han de deixar callar per moltes d'aquestes persones que s'atreveixen a donar-nos lliçons de democràcia. I és obvi que ens han de centrar en polítics, ens han de centrar en jutges, ens han de centrar en molta altra gent que realment s'ha de donar els que condicionen l'opinió d'aquestes persones que ens han de amb això no vull dir que aquestes persones no tinguin tot el seu dret a pensar, però sí és cert que els catalans han aguantat molt, que abans havia la deia que ens haurien d'anar un premi a l'administració, i és cert, però companys, aguantar, ser pacifista, no vol dir estar cridats. Ha de dir, estar d'enteus, com diu el nostre lema, no només estar d'enteus, sinó atacar i anar a la llogulada de totes aquestes persones. Fer-ho de forma democràtica, amb arguments, per tant, amb un mínim de respecte que ens faci anar amb la cara ben alta. I aquesta lluita, al meu entendre, és igual o més vàlida que la que molta gent estem fent aquests dies, que és una mensa, perquè les eleccions passaran, però la lluita als carrers continuarà. I el resultat no ho sabem, però tota aquesta gent que s'atreveix a qüestionar els nostres principis, que no són nostres, sinó que són els que han vingut forjant-se al llarg de moltes lluites històriques en aquest país, no podem ara, en dos dies, gràcies a la manipulació de grans mitjans de comunicació, com la CESA, Telecinco i Antena 3, que se'n vagin a Norris, pel fet de no plantar cara, de no anar a l'altre, de no anar a l'altre. Per tant, quan estigueu en aquests centres de treball, quan estigueu en un bar, al casal, al carrer, i sentiu tota aquesta gent, de callar res, companys, d'en peus i a la llibertat, amb respecte, democràticament. Si ha falta, m'atreviria a dir violència democràtica, però que sàpiguen que nosaltres no ens callarem, sisplau, no ens deixem. Hem d'anar, sincerament, treballar en aquest aspecte. Com bé deia, el dia 22, 23, 24, la lluita continua. I si realment ens creiem això que deia en aquests dies, que els carrers seran sempre nostres, no val un dir-ho. Ha treballat amb el company. Si us hi fixeu, no estic parlant d'altres partits, no estic parlant de cap estratègia política o de cap posicionament concret, perquè he cregut traslladar-nos aquestes vivències que tots vivim, però és bo que la recordem. És així que construirem un país basat en valors democràtics on el respecte sigui la premissa de qualsevol diàleg. Ara bé, recordem que hi ha molta gent que, desgraciadament, a més de respecte i diàleg, han posat pals, han posat porres. Nosaltres no volem posar porres. Qualsevol dels que està aquí podria agafar un pal i començar a fotre pals, però no és la nostra manera de fer, no és la manera de fer la paula. Per tant, a partir d'aquí, sí que és cert que s'ha hagut d'aguantar molts debats, molta gent que ens diu que vosaltres sou uns extremistes, perdoni, vostè s'equivoca. Nosaltres podem ser radicals, però no extremistes, perquè radical és anar allà on hi ha la raó del problema, i és el que estem fent, i no enganyem a ningú. I no enganyem a ningú, se'ns podrà acusar que anem molt de cara. D'extremistes, no, de radicals, ens anem. O sigui, l'entrada de la paraula sí que ho sembla que creiem que és la única solució. Se'ns pot acusar, algú diu, és que som un misat antisistema. Nosaltres el sistema el tenim clar. L'únic és socialisme, no enganyem a ningú tampoc. S'arriba a l'altre grup o a l'altre, no? Després, un dia fa molta gràcia, molta gent, quan deia que era la Unió Europea. Quina Unió Europea?
aquí, cartera Salou, la Fàbrica de Borges, Botella, i fa productes, doncs, frisacs, aquests productes que comercialitzen i passen la frontera en Turquia. Un nen refugiat de guerra no la pot passar. Què m'estàs explicant de la Unió Europea? Una Unió Europea que no contempla els drets humans de les infants. Simplement és una reflexió que també vaig traslladar un dia amb un establiment rodent i òbviament van quedar. Aquesta lluita es tracta i aquí ens hem de sortir perquè, com dèiem, si els carrers són nostres, no ens ho haurem de demostrar. Després, ja per anar acabant, i és una que estic una mica desentrenat, ja per parlar, si hi ha un exemple d'aquesta persistència, d'aquesta manera d'enfrontar-se les coses en l'espai familiar, en l'esperament dels coneixements, sens dubte, és la Jaia Guillet. Amb ella he compartit moltes coses, no li faré cap homenatge, tot i que se'l mereix i el tindrà, però sí és cert que per mi ha sigut un mestre, podria dir, un company amb qui he viscut moltes coses. Amb aquesta vida quotidiana que ara feia molt gran, que és molt passada, amb la gent de la llaca, que és cansina, la cansina és el llac. Aquesta persona porta un amic penjant cada dia una estelada des del balcó de la Diputació. I cada dia el servei de seguretat li treu. I ell cada dia li va treballar, signa un paper que en forma, la va recollir i la torna a penjar. Aquest home, qui no el veieu, té més de 20 grups de WhatsApp per treballar. No tothom ho pot dir, això. A part d'això, fora conyes, jo me'n recordo que el primer cop que vaig començar a militar va ser amb el Bain, després va ser l'any, que vaig començar a estudiar els fills catalans, fa molt de temps, l'any 96. I us puc dir que els anys porten més de 20 anys militant. No donaré més detalls perquè fa molts anys que ens coneixem, aquests són de dins, hi ha detalls i fotos que tindrem explicant, és una altra que ja parlo, però sí que és cert que després de les poques persones que he vist treballar sempre, sempre treballar, sempre. No m'has de queixar, bastant. En canvi, ell no, ell sempre hi era, a totes hores. Sempre llegia el bar, sempre agafava el telèfon, sempre contestava el correu, però no perquè fos jo, l'última persona que tenia un programa. Crec que els avis mereix aliment, no només ser el nostre candidat, tant que treballa col·lectiu, però sí que les persones que estan allà al capdavant, i si ens agradaria més a dalt, doncs en dir que estàs aquí, però que ara ja sempre va anar a sou, amb les televisions, i ja és una persona amb una més entenem de vegades, sinó ser doncs espavilat i ser molts cops amagats que esperem de dos ben aviat. Dit això, i com veieu, el meu gran guió és tan gran que s'ha acabat, podria acabar tornant una mica a aquesta lluita quotidiana. Abans recordava un temps peluts entre l'independentisme, l'11 de setembre sostenia manifestacions de Reus perquè eren 30, 40. Un reconeixement que ja hem fet abans i també ha fet l'esmena al Juanxo, doncs molta gent que ens ha precedit, el Fidel Històric, el Sant Pere, el Provisió, molta gent que quan nosaltres érem petitets els ja ens va acollir i aquells dies tinc la sensació des de la distància aquesta que no estic amb una indignància plena, els whatsapps no paraven, que hi havia cagalla pel carrer. I tinc la sensació que això no hi ha que fer. I per tant, per això apel·lo a tota aquella gent que posem una assemblea que no se sent incòmode, que aquesta lluita quotidiana en el dia a dia dels bars, dels carrers, dels centres de treball no l'oblidem mai, perquè és aquí on ens farem forts. Els carrers són nostres o no són nostres? Si són nostres, sortim al carrer i demostrem. Com deia abans, d'en peu, sí, a la Llobular, companys. Anem a la Llobular. Li pagues un tallat, seguim menjant el cap. Aquí hi ha falta dos tallats i si vol un licor també.
Allò s'aixeca fins que surti, convençut que nosaltres amb arguments no tenim res que amagar i que els nostres valors no són valors democràtics de pau, de civisme i que els valors republicans ja estan aquí i han vingut per quedar-se, perquè sempre hi han estat ells, perquè són hereus d'ells. Gent del camp, gent del llamp, sobretot, com dèiem abans, si el carrer és nostre, som-hi i apareix. Fins que el poble hi està.